Felicidades, campeona. Ojalá. ¿Llevas la medalla? Sí, mi verdad. Qué bonita. Estaba muy orgullosa de que me tocara esa bola que decidía el campeonato, ¿vale? Me fui al rolo y pensar, si la pego, soy campeona. La medalla se la lleva España. La bola que tenía en la mano pesaba mucho. És que encara no m'ho crec. El meu primer campionat d'Europa és de categoria absoluta. Me deien Tepeque, perquè soc la més joveneta de l'equip. Un jugador de petanca se sent molt la petanca, com un jugador de futbol, que se sent el futbol, i ho vivim. La gent diu que és un joc, però no, és un deport en el qual tens que entrenar, tens que tenir molt de punteria. I per tenir punteria tens que entrenar. I tens que escalfar, també. De manera professional, en els campionats fem dietes. Molt d'arròs, molt de plàtano, pollo. Aquest deport té especial que psicològicament és dur. Te pot posar molt nerviós i donar un atac de nervis. Aquesta és ma mare, és campiona del món 2 vegades i la veritat que estic molt orgullosa d'ella. A la meva família hi ha molt de gent que juga també a petanca. Hi ha un campió del món, campió de Baleares. Se podria dir que he crescut o he nascut amb les bolles a les mans. Estava a la cuna amb les bolles a les mans. Quan tu proves s'enganxa. Però sí que m'han dit, però això és d'abuelos. I jo, vos equivocau molt. La petanca és de joves i els grans campions són joves. Jo vull arribar en un campionat del món i fer campiona del món, com ma mare. L'any que ve se té que fer el Mundial, a Bangkok. Lucharé per anar i per guanyar.